Benvinguts a tots i totes en aquesta sessió i els alumnes de Let's Shape, doncs benvinguts a un nou dijous d'orientació professional, que de fet és l'últim d'aquest curs. De fet, l'any passat ja vam organitzar una sessió com aquesta, li vaig demanar al Juli que organitzés una sessió com aquesta i va ser tot un èxit i aquest any doncs, hem volgut repetir. De fet, a l'ETSEP, en general, la resta de l'OPC, doncs, tenim els estudiants que són molt viatgers durant els estudis, el qual és molt bo, però també és molt bo doncs, el que es planteja en la sessió d'avui, que és doncs, sortir a l'estranger per tenir les primeres experiències laborals, no? I poder tornar doncs, amb això, amb una experiència nova, nous coneixements, nous contactes, i avui es presenten doncs, les eines per poder-ho fer i per facilitar-ho. Doncs res més, benvinguts i endavant, Juli. Molt bé, gràcies, Jan. Bé, doncs us comparteixo pantalla. He preparat una presentació, els companys dels diferents països també ens han preparat i després us farem arribar a les persones que heu assistit, d'acord? Bé, ara deixaré de veure el Meet i veurem la presentació. Llavors, si ve algú en aquests moments, que ens disculpi, que s'esperi un moment, d'acord? Bé, jo represento en aquest cas a UPC Alumni. Des d'aquí, encara que sigueu alumnes en aquest moment encara, tenim diferents serveis que us poden interessar. Us he destacat aquí els principals. Us oferim tallers relacionats amb el que seria la cerca de feina, tant de currículum, entrevista, LinkedIn, com avaluen les empreses el vostre potencial, etc. Això, des del web o des d'una plataforma que també us mostraré ara, seria la manera de mantenir-se informats de les activitats que anem fent. I, a part d'això, també oferim assessorament personalitzat. Aquí llavors ja no hi ha guió, sinó que en funció dels dubtes, de les inquietuds que tingueu vosaltres, tractem un tema o altre. Això ho podeu sol·licitar per correu electrònic, que també ho trobareu al web, o directament amb aquest enllaç. El que es carrega és, en aquest cas, la meva agenda i aquí veieu la disponibilitat i ja podeu reservar una cita si us interessés aquest servei. Després, també fem programes de mentoria. La idea és que es vagin extenent per tots els centres de la Universitat Politècnica. En aquests moments hi ha 2 en funcionament. El M2M, que aquest l'organitza el Club de Dones Politècniques i està adreçat a dones. Llavors, posa en contacte una mentora, una persona amb experiència en l'àmbit professional o un estudiant, en aquest cas, de darrers cursos, o un recent titulat, i llavors durant un curs escolar aprox s'està fent un acompanyament més o menys dirigit, programat, en què aquestes 2 persones van treballant amb el perfil del mentorat. Tot i que després les mentores o els mentors també diuen que ha sigut una experiència molt interessant i molt profitosa per a ells. I l'altre que està en marxa seria relacionat amb l'HCI, el E2E, que és el mateix tipus de programa, però en aquest cas l'organitza el Club EdSafe Alumni. A la pàgina d'Alumni teniu també una borsa de treball, una més d'ofertes de contractació. Les ofertes de convenis, com ja sabeu, les gestionen directament des dels centres, les ofertes de pràctiques. Ara bé, tot i que sereu alumnis quan ho sigueu fins la fi dels vostres dies, les empreses tendeixen a identificar-se com un bon proveïdor de perfils júniors. Per tant, jo crec que predominen les ofertes adreçades a júniors. I l'última cosa que hem afegit en aquests recursos, per a les persones més independents, més autònomes, hem començat a fer una sèrie de guies que les podeu trobar aquí a la pàgina, a l'apartat de carreres. Des d'aquest bàner, de moment, n'hem fet 4. Hem fet una mica amb el procés general de la cerca de feina, una altra de carta de presentació, una altra de currículum i una de preparació de l'entrevista de selecció. Llavors, aquests són els serveis una mica que des d'UPC Alumni us poden interessar, ara que sou alumnes encara, la majoria, algun me consta que no, que ja és alumni, i en principi al llarg de tota la vostra vida. Després, ja més lligat amb el tema de mobilitat,
hi ha el tema dels préstecs UPC Alumni. Ara estem en el moment en què s'ha obert ja, s'obre la setmana vinent la presentació de sol·licituds, però ja està la informació al web, per sol·licitar préstecs de cara al curs vinent. Els préstecs, el gran objectiu seria que ningú es quedés sense poder fer alguna cosa que li interessa fer per raons econòmiques i estan adreçats a fer estades internacionals, Erasmus, o que vull anar a fer el treball de final de grau o de màster en un altre país, etc. Aquest seria l'objectiu que hauria de tenir la sol·licitud. Aquest any l'import màxim que es pot sol·licitar és de 5.000 euros, que no vol dir que estiguin sol·licitats tots. I llavors, el principal atractiu d'aquest programa és que són uns préstecs sense interessos. Si demaneu 2.000, haureu de tornar 2.000. I tot i que hi ha uns terminis més o menys generals, en cada cas es pacta individualment com es va fer, com es voldrà fer. Sí que normalment, o jo diria que en el 100% dels casos fins ara, mai s'acorda que comencis a retornar fins que no has acabat el que has anat a fer i normalment es pacta un període posterior perquè tingueu temps de trobar feina i començar a generar ingressos. D'acord? Teniu tota la informació al web i la setmana vinent sobre la presentació de sol·licituds. Es fa normalment cap a finals d'un curs, pensant en el curs vinent. I en algun moment ja he citat la paraula clubs i chapters. La raó de ser dels clubs i chapters és que, a veure, per certes coses ja ens va molt bé dir que som no sé quants centenars de milers o desenes de milers de persones per sol·licitar certes coses o certes coses d'aquest tipus. Ara, si volem baixar al nivell més estret del vincle, de l'interès, clar, segurament crear una estructura per sota de la d'UPC Alumni de clubs de centre, com el Club EdSafe Alumni, per exemple, que l'EdSafe ens està acollint ara, o a través d'un tema, segurament es poden establir vincles més forts. Llavors, els clubs tenen la seva pròpia dinàmica d'activitats. Tenim els de centre docent, jo crec que ja estan constituïts els de quasi tots els centres, i els que no estan en procés de fer-ho. I després hi ha els clubs temàtics, com abans us he parlat del Club de Dones Politècniques, que el tindríem aquí. Aquest és el més antic, diríem, però s'han anat constituint més de consultors d'estructures, Centre Català del Plàstic, els sèniors aquí estan parlant de jubilats, un de sostenibilitat, etc. Llavors, us podeu inscriure als grups a través de la plataforma, que ara us ensenyaré, i si voleu constituir un també en podem parlar. I la tercera varietat serien els chapters, que és més complicat per les distàncies i tal de posar en marxa això, però ja n'hi ha un chapter que funciona a la Xina i un altre a la costa oest dels Estats Units. Llavors, una mica la raó de ser dels chapters és posar en contacte bé o gent d'aquí que s'han de fer la seva trajectòria professional amb una altra banda, o bé gent d'allà, d'on sigui, que ha vingut a fer un màster a la UPC i després ha retornat cap al seu país, però vol seguir mantenint un cert vincle. Llavors, la idea és que siguin una mica ponts, nexes d'unió entre la gent que ja està en el territori i la gent d'aquí que té alguna idea de marxar cap al territori. Què més? La plataforma. La plataforma seria aquesta, aquí la teniu linkada. Llavors, aquesta serà, o en aquests moments és l'eina que serà el nexe d'unió entre tots els alumnis, alumnes, PDIs, PAS, etc., amb tota la comunitat UPC en general. És una eina que així com a diferencials, a diferència d'altres xarxes, tu pots cercar aquí en el directori, pots cercar per conceptes o també pots cercar gràficament a través d'un mapa. De moment, la major part de la gent està concentrada aquí, però ja comencem a tenir persones registrades d'altres països, que estan ara en altres països. A través de la plataforma
podeu establir contacte pel que us interessi, no? Però la idea és que poder trobar professionals que treballin en els mateixos àmbits que tu, que tinguin inquietuds com tu, per poder consultar, perquè us donin un cop de mà en un moment donat, etc. Aquí està replicada l'estructura dels clubs, també. Es repliquen les ofertes que hi ha a la borsa de treball. Aquí estem en procés d'intentar automatitzar això, de manera que automàticament les ofertes que entren a la borsa es puguin veure des d'aquí. I el directori d'empreses de moment no està activat i els esdeveniments, tant els que organitzem des d'UPC Alumni com els que organitzen els clubs, també es van publicant aquí a la plataforma aquesta. És oberta. Ara estic identificat, no us ho puc ensenyar, però si teniu LinkedIn, la manera més fàcil de registrar-se és agafant l'opció del perfil de LinkedIn, que ja et xucla automàticament la major part de la informació que tens en el perfil de LinkedIn. I ja per anar acabant, LinkedIn pot ser un molt bon aliat en el vostre procés de cercar feina a l'estranger o de marxar cap a l'estranger. Eures és genial, ja us ho explicarem ara. I LinkedIn us pot donar un cop de mà a través de les cerques, que ara us ensenyaré que hi ha dues maneres, només us ensenyaré això. És a dir, tu podries buscar aquí, per exemple, si busco persones de recursos humans, faig una cerca a Terra, persones de recursos humans i, per exemple, en funció del destí, on vulgui anar, que vull anar a Dinamarca, a la zona de Copenhaguen. D'entrada m'ha trobat una brutalitat. M'ha trobat 27.000 persones de recursos humans que estan a Copenhaguen. Podria ampliar aquesta cerca i, per exemple, filtrar per sector. Anem a provar amb alguna, a veure què ens surt. Investigació biotecnològica. Sense despentinar-me, com qui diu, m'ha trobat 375 persones que treballen amb recursos humans, que estan a Copenhaguen i, a més, estan treballant amb empreses de l'àmbit de la investigació biotecnològica. Això, jo no conec una altra eina que em permeti fer aquestes coses. Llavors, us demano que us fixeu, potser no ho veieu a través de la pantalla, però aquí m'està indicant el grau de contacte que tinc amb la Cristina aquesta, i és un contacte de tercer grau. Els meus contactes directes són de primer, els contactes dels meus contactes de segon i els contactes dels contactes dels meus contactes són de tercer. I en teoria amb 6 podries arribar a qualsevol persona del món. Però les cerques només arriben fins al tercer grau. Llavors, us he posat a la presentació tant l'enllaç al meu perfil de LinkedIn com el de l'Àngels, perquè és la meva companya aquí al servei de carreres, perquè portem anys ja treballant aquest tema d'anar teixint xarxa. Llavors, qualsevol de vosaltres es pot contactar amb nosaltres i en el meu cas, per exemple, ja el seu segon grau creixeria amb 9.500 no sé quantes persones, amb la qual les teves cerques serien més potents. Si entreu en el perfil, jo què sé, agafem la Cristina aquesta, i ens interessés el que està explicant per aquí la Cristina i volgués contactar amb ella, d'entrada em trobo el hàndicap que em trobo un candau posat i no li puc enviar un missatge directament a la Cristina. Per això m'ho puc saltar una mica. Pot ser que aquí tingui ja el botó connectar amb la Cristina, de vegades trobaré el seguir. Si no està a la vista, estarà aquí sota el connectar. Llavors, li doneu a connectar sempre que ho feu des d'un ordinador i us afegeix la possibilitat que aquesta invitació vagi amb un missatge. És a dir, que teniu 300 caràcters per intentar iniciar una conversa amb la Cristina. Aquesta és una opció altament recomanable. I l'altra cerca que teniu a LinkedIn seria a través de la pàgina de la UPC. Aquesta. Llavors, aquí teniu una pestanya Antics alumnes. Llavors, imagineu-vos, qualsevol... De fet, no té una finalitat concreta, sinó qualsevol dubte que tinguem, això ens permetria, ja que hem començat amb Copenhaguen, hem seguit amb Copenhaguen,
veure si tenim UP0s a Copenhague. Bueno, suposant que la informació que han posat sigui certa, doncs resulta que tenim 315. Podria filtrar, en el cas de la cerca dins de la pàgina de l'UPC, persones més júnior o més sènior en funció dels anys que van estar a la universitat i podria buscar que haguessin estudiat alguna cosa en concret. Mira, tenim 52 enginyers industrials a Copenhague. Llavors, aquesta gent també us pot donar un cop de mà, us pot resoldre algun dubte que tingueu, tant siguin coses pràctiques com busco allotjament, on em recomanes comprar el menjar, qualsevol tipus de cosa, o coses més lligades al que seria la cerca de feina. La clau quan contacteu jo crec que és ser educat, entrar en cortesia, fer preguntes no demanant dades confidencials, no demanant dades que perquè li demanes suposin molta feina a generar-te la resposta. I, bueno, a nosaltres ens funciona molt. Tenim feedback dels nostres usuaris que també els dona bons resultats. Potser no atacaria només amb un d'aquests 52, potser atacaria 5 o 6 i segurament algun trobareu que us pugui respondre. I l'altra transparència que hi ha aquí. Jo us aconsellaria també que, a part de tot el que us expliquin ara els de la xarxa Eures Catalunya i la resta de gent que vindrà a parlar-vos, que doneu un cop d'ull, investigueu una mica, busqueu Graduates Program. Els Graduates Program normalment tenen un component internacional, serien programes de contractació, és a dir, esteu contractats. Normalment, qui té aquest tipus de programes són empreses d'àmbit multinacional, d'àmbit internacional, que acostumen a tenir una durada d'1 o 2 anys, entre 1 i 2 anys, i que o es desenvolupen totalment fora del territori. Per exemple, si ho fes una empresa alemanya, doncs potser el seu territori de captura de possibles candidats no seria només Alemanya, sinó que seria una cerca més europea o mundial. I hi ha altres programes que potser part del programa el fas aquí en el territori, en local, diguéssim, i part del programa el desenvolupes fora. Són programes també que jo trobo atractius perquè no acostumen a assignar-te en una funció molt concreta, sinó que el programa aquest el que ha dissenyat és alguna mena de rotació d'itinerari perquè puguis conèixer diferents funcions dins de l'empresa, perquè vegis l'empresa des de diferents punts de vista, etc. I no estan renyits amb una posterior contractació ja fora de programa. Normalment el que es fa és al final del programa, ells valoren si ha sigut interessant la vostra feina allà per ells, vosaltres valoreu si ha sigut una experiència que voldríeu continuar i en aquest cas s'acaba d'acordar on totes dues parts pensen que encaixaríeu millor. Us l'he posat, a veure... És que precisament ahir, mira, us compartiré aquest, per exemple, que em va arribar ahir. Els noms varien de vegades. Aquests, en lloc de Graduate Program, li diuen Talent Academy Program. És una multinacional d'origen americà que està a les franqueses i treballa en el sector de l'automoció. Llavors, en aquest cas, a l'itinerari que tenen dissenyat, ja ho veureu, preveu tres rotacions, tres canvis de posició i fins i tot d'ubicació durant uns 2 anys. Aquí us explica les condicions que ofereixen i, és una de les opcions que us recomano que investigueu si teniu la idea de tenir una experiència a l'exterior. I ja no us explico res més. Deixo de compartir i dono pas a la Cristina d'Eures Catalunya. Ens parlarà del que us ofereix Eures en l'àmbit de la mobilitat. Endavant, Cristina. Bon dia a tothom. Gràcies, Juli, un cop més per convidar a la xarxa Eures a participar en aquestes sessions. Bé, us compartiré la presentació que tenim de la xarxa Eures.
En un primer lloc, el que us vull explicar és què és la xarxa EURES, perquè potser alguns de vosaltres sí que la coneixeu, però d'altres no. Llavors està bé que ens situem una miqueta. La xarxa EURES és la xarxa dels serveis públics d'ocupació arreu d'Europa. De fet, és un acrònim, és European Employment Services. Abans de passar a les tendències de mobilitat, sí que us vull fer una foto de com ens organitzem, no? Perquè sapigueu exactament com està tot organitzat en les diferents administracions públiques. Doncs, com us deia, la xarxa EURES és la xarxa dels diferents serveis públics d'ocupació arreu d'Europa. Llavors, aquí, nosaltres som assessors EURES. Jo concretament soc assessora EURES a Barcelona i diguéssim que formem part del Servei d'Ocupació de Catalunya, atès que les competències en polítiques actives estan transferides a les comunitats autònomes, de l'Estat a les comunitats autònomes. I el que és la coordinació a nivell estatal es fa des del SEPE, que és el Servicio Público de Empleo Estatal. Aquí fan la coordinació dels diferents assessors i assessores EURES a totes les comunitats autònomes. Ara us parlaré una miqueta de les tendències actuals de mobilitat. Podem classificar-les bàsicament en 4. La primera seria la mobilitat circular, que aquesta normalment la realitzen persones de perfils joves. És una tendència de mobilitat d'aproximadament un parell d'anys. És una persona que marxa a un altre país i retorna al cap d'uns 2 anys. Quins són els perfils de mobilitat? Doncs normalment són persones que tenen una titulació, que tenen una experiència prèvia, no sempre, però solen tenir una experiència professional prèvia i que tenen un nivell avançat d'anglès o de l'idioma del país de destinació. Una altra tendència, ara per ara molt estesa, és el teletreball. I aquesta nova modalitat de treballar ens planteja grans dubtes, perquè moltes vegades hi ha algun tema legal que ens venen a preguntar, perquè hi ha un gap, hi ha un buit, i ens pregunten si jo treballo en un altre país però l'empresa és de l'altre país, tota aquesta temàtica. I parlarem també d'una tendència de mobilitat, que és la mobilitat de retorn. Aquesta, a diferència de la mobilitat circular, no s'acota en un període de temps aproximadament de 2 anys, sinó que és de llarga durada. És una persona que va marxar fa un temps i que per diferents circumstàncies, normalment personals i d'altres, decideix tornar al seu país d'origen. Aquí es parlaria de mobilitat de retorn, perquè se suposa que ha passat més de 2 anys. Perspectives laborals a Europa actualment. Concretament aquí parlaré dels sectors que poden tenir una certa relació amb els vostres perfils, atès que estem fent una presentació a la Facultat d'Enginyers Industrials. Doncs no deixarem de banda, a més del tema industrial, tenim aquí les diferents especialitats: electrònica, mecatrònica, metal·lúrgica, mecànica, control de qualitat. Evidentment, heu de tenir en compte el coneixement de l'idioma del país o de la llengua vehicular, que sol ser l'anglès. Doncs no deixarem de banda tot el tema TIC, perquè és un sector amb molta demanda. Aquí hi ha d'altres sectors que també tenen molta demanda actualment, com poden ser el sector de l'educació, hostaleria i transports. Important, eines per la cerca de feina a Europa. Doncs la primera presentació vostra, quan feu una sol·licitud, quan feu una candidatura, és el vostre currículum i la vostra carta de presentació. Per tant, han de ser atractius. Vull dir, la persona que té una pila de currículums a la seva bústia de correu o presencial, diguéssim, en físics, s'ha de sentir atès d'alguna manera pel vostre currículum. I com ha de ser això? Doncs
que sigui acotat i adient a l'oferta. Això de fer mailings massius no interessa, sinó que la carta ha d'estar dirigida a l'oferta en qüestió a què apliqueu. I el currículum també, perquè dintre de la vostra experiència potser n'hi ha alguna que no és rellevant per l'oferta que us esteu presentant. Doncs aquesta la podeu treure del currículum. Hi ha diferents models de currículum. No, i en funció del país està més estès un format que un altre. No? Hi ha països que sí que demanen que el currículum tingui una foto. D'altres no és tan habitual. Depèn del país de destinació. Ara en parlarem. Per exemple, en aquest que teniu ara en pantalla, podria ser un currículum tipus per presentar amb una oferta a Alemanya. Per què parlem que és un currículum per a Alemanya? Doncs perquè aquí sí que demanen sempre que poseu una foto i ha de ser una foto amb unes característiques concretes. Ha de tenir un angle, la posició, vindria a ser com una foto de carnet, però no exactament. De fet, a Alemanya, quan tu vas a un fotògraf, li pots demanar específicament una foto per currículum i ja saben exactament quina tipologia de foto és. Això és important, que ho tingueu en compte si esteu pensant en una mobilitat a Alemanya. I el que és un tema molt interessant i molt important seria l'objectiu professional. Es recomana que després a continuació de les vostres dades personals, especifiqueu un apartat, que seria aquest, que seria l'objectiu professional. Aquí, amb 3-4 línies, heu d'especificar qui sou, què heu estudiat o quin és el vostre background, quina experiència teniu i què feu, què esteu disposats a fer i què sabeu fer. Llavors, sembla molt fàcil, però s'ha de treballar. I penso que això és un resum molt important per la persona que s'està mirant el currículum, de dir aquesta persona ve d'aquí i vol això. Ara us parlaré dels diferents recursos que us podem oferir des de la xarxa Eures. Tenim bàsicament 3 portals de referència, que són aquests 3 que apareixen aquí. El portal Eures, que és el nostre portal, el portal del SEPE, del Servicio Público de Empleo Estatal, perquè tenim un apartat molt interessant, i el portal del SOC. Nosaltres som treballadors del SOC. Ara sortiré de la presentació i aniré directament al portal perquè aquí tenim una sèrie de diapos que parlen del portal, però m'estimo més fer-vos la cerca in situ. Ara us compartiré el portal directament. Aquest és el primer portal que us he parlat, que és el portal Eures. Aquesta és la pàgina d'inici. Podeu posar aquí l'idioma que vulgueu. Aquí hi ha un desplegable, jo he posat l'espanyol, però qualsevol dels idiomes europeus el podeu seleccionar. Llavors, és interessant que us registreu, però per fer una cerca, per veure exactament com està el mercat laboral en un país en concret, no cal que estigueu registrats. Podeu anar directament aquí, encontrar un treball, i ara farem una cerca en concret. Aquí, amb una paraula clau, per exemple, podem posar i, per exemple, països, doncs podem posar Dinamarca, per exemple. Podeu fer més filtres, podeu anar acotant per filtres, hi ha moltes opcions de filtratge. Ara simplement he posat Mechanical Engineer i concretament a Dinamarca. Doncs ara mateix aquí apareixen 403 vacants, llocs de treball. Llavors heu d'anar mirant quina us pot interessar exactament, cliqueu i aneu mirant. Aquest és un exemple de cerca, però podeu anar acotant. Aquí feu cerca avançada i podeu anar mirant en funció dels vostres interessos.
Una altra pestanya molt interessant d'aquí del portal, ja veureu que és un portal on trobeu moltíssima informació, és aquesta de vida i treball, no? Que podeu anar a les condicions de vida i treball per països i, per exemple, si us interessa anar a Alemanya, doncs cliqueu a Alemanya i aquí teniu tota la informació Finding a Job. I aquí teniu informació, sobretot, per exemple, el portal Make It in Germany. Seria un portal molt interessant si esteu interessats en una cerca de feina a Alemanya. Informació sobre el mercat laboral. Aquí, per exemple, serveis EURES, una pestanya interessant també són els enllaços, on podeu anar mirant diferents, per exemple, aquí, serveis públics d'ocupació pels diferents països. No? Si esteu interessats en treballar a França, doncs aquí teniu Pôle emploi, que és el servei públic d'ocupació a França. Vale? Doncs això, aquí trobareu moltíssima informació. Que és interessant també, per exemple, l'opció de cercar un conseller, un assessor o assessora EURES. Aquí podeu fer la cerca per països i també, si voleu xatejar amb un assessor i assessora EURES, aquí ho teniu també per països. Per exemple, si voleu l'Alemanya, sabeu que tots els dies, de dilluns a divendres, de 9 a 3, clicant aquí, podreu parlar i fer alguna consulta més concreta amb un assessor o assessora EURES. Això a grans trets seria el portal EURES. Ara us parlaré del portal del SEPE, del Servicio Público de Empleo Estatal, antic INEM. Us ho dic perquè s'ha quedat el nom i moltes vegades la gent no coneix la terminologia de SEPE, però sí que els hi sona INEM. No? Doncs aquesta és la pàgina principal. Aquí teniu pestanyes també interessants. Destacar aquesta, que són ofertes de treball, diguéssim, per països. Si us interessa anar a Alemanya a treballar, doncs aquí teniu diferents ofertes publicades. La diferència, aquestes ofertes surten publicades al portal EURES. Quina és la diferència principal? Doncs que si surten al SEPE vol dir que hi ha un assessor o assessora a Espanya que està gestionant aquesta oferta. Per tant, us dona una certa seguretat que hi ha algú darrere, proper, que us pot fer un cop de mà. Cristina, seguim veient la web de l'EURES. L'anterior? Vale, doncs deixo de compartir aquesta. Si agafes l'última opció, pots compartir tota la pantalla. Espera, perquè ara no em dona l'opció, un segon, perquè he sortit, un segon, Ara, vaig. Ara sí? Sí, s'està carregant. Vale. Doncs mira, començo des d'aquí perquè no sabeu. Aquesta és la pàgina principal del SEPE, del Servei Públic d'Ocupació, Servei Públic, Servicio Público de Empleo Estatal. Llavors, si baixeu, aquí teniu diferents pestanyes interessants i aquesta és la que us comentava d'ofertes destacades per països. Havia fet l'exemple d'Alemanya i aquí teniu les ofertes que us comentava que estan publicades actualment i que estan vigents. Per exemple, hi ha mecànica industrial, tècnics en mecatrònica, es pot fer, podeu mirar les que estan publicades. Per exemple, també aquí teniu a Dinamarca, teniu diferents ofertes aquí, enginyers, aquí, fins i tot aquí s'ofereix la possibilitat de fer un màster gratuït i, o sigui, alhora és com dual, no? Un màster i feina parcial alhora que esteu fent el màster i és feina remunerada. Vull dir que són ofertes interessants. Què més? Deixo de compartir aquesta i me'n vaig a la del SOC, simplement perquè sapigueu on trobar-nos. Aquesta és la pantalla d'inici del servei d'ocupació. Si aneu a persones, busco feina
mobilitat laboral internacional, i aquí teniu xarxa EURES treballar a Europa. I teniu diferents pestanyes. La que és interessant, processos de selecció, perquè aquí podreu veure processos de selecció actualment oberts a Catalunya. També aquí teniu accés al butlletí que publiquem periòdicament. Aquí teniu un resum de les ofertes que es publiquen, en aquest cas del mes de maig. D'acord? Una pàgina web molt interessant també, que crec que és... Et puc tallar o prefereixes que em posi pregunta al final? Preguntes al final? Sí, quasi millor les preguntes al final. Sí, perquè així us faig... Perquè potser queda resolta la pregunta mentre faig l'explicació i així quan acabi la presentació fem torn de preguntes. Sí. Mira, ara us compartiré una pestanya molt important i molt interessant, que és la del European Job Days. És la pàgina, aquesta pàgina la podeu trobar també al portal EURES. Són diferents processos de selecció i sessions informatives que es fan online. Concretament ara, aquí surt aquesta en primera pàgina, però vaja, que aquí podeu veure els diferents esdeveniments que es faran properament. El proper és aquest que es diu One Click to the Netherlands. Després la meva homòloga, ja tenim convidats, homòlegs de Flandes i de més, us parlarà de les seves oportunitats als seus països i us parlarà també de properes sessions. La propera que us comentava és la del 13 de juny, que és One Click to the Netherlands. Si hi ha algú que està interessat, doncs aquí teniu els sectors que es tractaran en aquesta sessió, que per exemple Technical Sectors. Si us registreu, veureu les diferents ofertes que s'estan publicant. El següent és aquest, Make it in Germany, que ja es farà el 5 de juliol, per persones interessades a treballar a Alemanya. Que és interessant també que si aneu a la pestanya d'Events, i concretament, a veure si es carrega, hi ha una opció que és al final, aquí, Past Events, i podeu veure esdeveniments passats que ja s'hagin realitzat, però que potser us interessen. Aquí, per exemple, la setmana passada es va fer Building Island i hi havia ofertes en els sectors de la construcció i també de l'enginyeria, per si us interessa. Deixo de compartir el que són les pestanyes i torno a la presentació. Aquí aquestes les passo perquè veureu que són el que us he anat explicant directament a les pàgines web, perquè penso que és molt més interessant que no pas veure aquí un slide i no sabeu trobar la info. D'aquesta manera sabeu trobar la informació directa. Un tema interessant, aquí aquesta sí que és interessant comentar-ho, que hi ha les Consejerías de Trabajo, Migraciones i Seguridad Social que depenen del Ministeri, en aquest cas de Migraciones, Trabajo i Migraciones. Llavors, si voleu anar a un país en concret, en aquest teniu l'exemple d'Alemanya, és interessant que sapigueu que existeix aquesta conselleria. Si teniu qualsevol dubte a nivell laboral, doncs sempre us podeu posar en contacte amb ells. I ara us parlaré dels ajuts a la mobilitat EURES. És interessant que coneixeu que existeixen aquests ajuts de mobilitat. S'han de complir uns requisits, bàsicament que l'oferta a la que opteu sigui de més de 6 mesos, que treballeu mínim el 50% de la jornada i que es consideri una mobilitat justa, que l'oferta es consideri dintre de la mobilitat justa. Hi ha diverses modalitats d'ajuts, principalment són per si voleu fer un curs de llengua, tant si us feu abans de la mobilitat, ara aquí, com al país de destinació, un curs de l'idioma del país, perquè necessiteu millorar les competències lingüístiques. Si, per exemple, heu de fer una entrevista presencial
no? Ara ja no és tan habitual després de la pandèmia, però a vegades hi ha empreses que continuen demanant una entrevista presencials. Doncs vosaltres pagueu les despeses que es pugui generar d'aquesta entrevista i l'ajut us cobreix aquestes despeses. També, la més habitual, és per trasllat, quan ja teniu una oferta de feina en ferm i us heu de traslladar, doncs existeix aquest ajut. I, per últim, l'ajut per homologar titulacions, per reconeixement de titulacions. En uns sectors concrets necessiteu el reconeixement de la titulació en el país de destinació per poder exercir i també us paguen el que són les despeses. Important, s'ha de fer sempre el que és la tramitació, us heu de posar en contacte amb nosaltres perquè des de Eures, els assessors i assessores Eures, realitzarem tot el que és la gestió d'aquesta tramitació. I us heu de posar en contacte sempre abans de fer l'entrevista, abans de la mobilitat, abans de fer el curs, etc. L'únic ajut que s'ha de demanar a posteriori és el de reconeixement de titulació, quan ja heu començat el tràmit. Aquí ens trobareu. Aquest és el nostre correu electrònic, eures.barcelona.soc@gencat.cat i a les diferents xarxes socials. I ara sí, totes les qüestions, dubtes, preguntes que tingueu. Si vols les guardem totes per al final. Al final de totes les presentacions? Sí. O ara? Sí? Jo m'he apuntat la meva per recordar-me'n. En tot cas, si teniu preguntes, preneu nota o les podeu posar al xat i després els hi traslladem. Sí, o us estimeu més fer-les ara que he acabat la presentació? I ho tenen fresc. Bueno, Sí, teniu alguna no? pregunta per la Cristina? Jo el que et volia preguntar, quan has entrat a SOC Eures, Catalunya, m'ha aparegut, i ho tinc per aquí, el del conveni Catalunya-Baden. Baden-Württemberg, sí. Segueix en funcionament? Bona pregunta. D'aquella manera. Fins fa poc sí que hi havia un últim grup que s'havia fet el curs de llengua i de més. Ara encara apareix a la pàgina web, però no està tan vigent com ens agradaria. O sigui, el conveni existeix, diguéssim, però en termes de mobilitat està una mica aturat actualment. Sí. Però no s'ha tancat. Per això encara continua al web, diguéssim. Els hi faig 5 cèntims perquè potser no saben de què estem parlant. Bé, és un conveni en aquestes dues regions històriques, que serien Catalunya i Baden-Württemberg, Alemanya. Llavors, hi havia 3 eixos principals. Un d'ells era la mobilitat laboral i consistia bàsicament en realitzar un curs d'alemany per poder obtenir un nivell d'alemany òptim, per poder treballar, en aquest cas, allà, que realitzaven abans de marxar, per obtenir això, un nivell B1, B2, i després també els hi feien tot l'acompanyament per la cerca de feina en aquesta regió, Alemanya. Val, gràcies, Cristina. Teniu alguna pregunta? Dono pas a la següent convidada. Jo sí que tinc una pregunta, si la puc fer. Vinga, endavant. Digues. Entenc que tant el SOC com els European Job Days i tot això està tot enfocat a buscar feina a nivell europeu. Sí. Si volguéssim, en algun cas, si volguéssim considerar també altres opcions, com pot ser Emirats o algun país, Estats Units, fora d'Europa, entenc que també en quin d'ells ens hauríem de centrar més, és a dir, clar, tant Eures com European Job Days i com diverses coses una gran part de tot el portal per buscar feines són temes europeus. Sí, exacte. Algun concret o alguna cosa que poguéssim fer per mirar fora d'Europa? Clar, és que nosaltres, això se'ns escapa de la nostra competència. Nosaltres, com us dèiem, som una xarxa europea dels diferents països de l'espai econòmic europeu. Per tant, tot el que sigui fora d'Europa no ho tractem, Gilbert. En aquest cas, Gilbert, per exemple, podies parlar amb nosaltres
que tampoc és que tinguem informació de tots els països del món, però sí que et podríem ajudar a orientar la cerca de com cerco informació de serveis que hi puguin haver o condicions per anar a determinats països de la informació que podem trobar. Perfecte, gràcies. Quan ens trobem en aquesta situació, perquè a vegades hi ha gent que diu vull trobar feina a l'estranger, com a denunciat. A veure, convé precisar una mica, perquè el món és molt gran i les condicions són molt diferents i les necessitats en un lloc o un altre són diferents. Llavors, el primer pas potser seria això, no? El que ha dit la Cristina, avaluar el teu nivell d'idioma, veure quins destins et fan gràcia, t'interessen i explorar una mica llavors possibilitats i tal, i si hi ha alguna cosa similar a Eures o així que ens pugui ajudar. Sí, veure una mica doncs això, el que comentaves, no? El mercat laboral, com està el mercat laboral en aquest país en concret. Molt bé. Gràcies. Gràcies, Cristina. I donem pas a la Kira. Vosaltres. Bueno. Hi, Kira. Hi there. I hope everybody can hear me and see me. Julie, I count on you that you say if something is wrong, that you give me a sign, because I'm working with one screen at home and therefore I will not be able to see everything simultaneously. Okay. Right. Hi, everybody. And thank you, Julie, and thank you, Cristina, for inviting me to be able to present in a short overview about the opportunities in work in Flanders, which actually is a nice example towards the presentation we had before. It gives you a little bit of a practical direction together with my colleague from another country that will be in the program later on. What I will try to do is go through a small presentation with you and signpost you a little bit to opportunities and, of course, a little bit about the background which I come from. So let me share the presentation. One moment. And we'll start from the hub. So my name is Kira Veldkamp. I work as a mediator for international mobility at the Public Employment Service of Flanders in Belgium. And I also am in that way a part of the network EURES, which my colleague Cristina already presented you the services from. Just a little bit of background. You probably aren't always aware what Flanders is, but I will explain it a little bit to you. It's located in the country Belgium. Belgium is a federal state. It has 3 regions, Flanders, Wallonia, and Brussels, 3 communities, a Dutch-speaking one, a French-speaking, and a German-speaking one. It has 4 language areas, Dutch, French, German, and the bilingual Dutch-French in the capital. And it has 3 official languages, French, Dutch, and German. And that's mainly concerning degrees, education, and recognitions. Very important there. The reason I speak English is because in my region, the Flanders region, the official language is Dutch, not Flemish. Sometimes it's a bit confusing, but Flemish is not an official language. It states more the origin of culture than it states a language. But in most of the job opportunities that I will describe and that are mostly tech involved, it would be sufficient to have a knowledge of the intermediate language, English. I know that I speak a little bit fast every now and then, so I do hope you can follow me. But anyways, I will share the presentation afterwards with Julie and Cristina. So if anybody is interested, they can easily navigate through everything I talk to about on a slower perception. Also important to mention is that anything that has to do with labor law is a federal issue, but if it has to do with employment, it's a regional issue. And that's where Flanders come in, because obviously if it has to do with employment, then a public employment service is dedicated to provide necessary information towards job seekers in general. And we are located in different regions according to these different language groups. So for the yellow part on the map, as you can see, that would be Flanders. And our official website is VDAB. And there is a part of the website in English.
However, we do have a dedicated site also, or a database also. It's called Work in Flanders, and it would be easier or more facilitated if you are a non-native Dutch speaker to first start in that portal and navigate through all the possibilities there concerning information on social security, taxation, culture, and obviously job search. Also keep in mind that also for that reason, on Work in Flanders, you will only find a handful of vacancies that are published in the English language. The mother database, the VDAB database, will offer you a lot more. If you are interested in looking for job opportunities in the red area or the blue or the yellow or the orange one, obviously you can go to the public employment services and navigate through the information that they have posted on their websites also. Later on in the presentation, I will tell you why we focus that much on Flanders as a region of Belgium as well. Interesting to know is working in Flanders also means that you have an easy access to our neighbor countries. It's quite easy to go to Amsterdam, for example, by train. It would take you an hour and 45 minutes. To Köln, take you the same kind of time. And Paris and London, more or less the same. Flanders is in the heart of Europe. Actually, Brussels is located in Flanders. I'm not going to go into how that's organized, but it's there, which means that we're a gateway to Europe. It's a productive and highly qualified population that habits there. It's research and investment friendly. We have an inspiring history and a very rich culture. It's, of course, a fusion culture, which you can also find in the food and the food industry that we offer. We have a first-class education, and we're only located, as I already said, less than 500 kilometers from the major European capitals. We share our capital with the EU, NATO, and numerous other international institutions and companies. I also put a few websites on there that might be interesting to get into details concerning that cultural and political backgrounds. We would like to present Work in Flanders as probably home to your new career, and home that would be because we think we're quite cushy in our quality of life. There's never a dull moment. We have a qualitative and extensive care network, and you have access to all and everything, also because of the proximity, but also because it's there's a good balance between work, life, leisure, and also towns and capitals are not that far away from all the other orientated, interesting places in our area. There's about 12,000 kilometers of cycling roads. We have an excessive railroad and two important large seaports, the one in Bruges and the one in Antwerp. And obviously, in the capital, you can also find Zaventem Airport, which has connections to most everywhere in the world. So diverse culture and rich history, as I said. Now, for finding opportunities in Flanders, again, I would redirect you to Work in Flanders, of course, to the mother database. All vacancies are on there. We're actually spoiled in Flanders because we have such a good cooperation with our employers. So for them, it's quite easy to put new vacancies on there. And you can use HitWords or a translator to navigate through the vacancies. Besides that, there's numerous other platforms where you can find information. I also put in Flanders.bio because it's a specific dedicated platform for people that have interest for life science, for example. If you would navigate to the portal of Work in Flanders, it would look like this. And then just to show you, if you would go to the mother database, the public employment database, the VDAB database, you could just, even if it's in Dutch, you could just fill in engineer, for example. And I done this the day before yesterday, and it turns up with, you can see the amount, more than 10,000 jobs with just the hit word engineer.
Shortly, to break up the session, I do want to focus on our most wanted professions, just to see how much we are interested in finding out if there are candidates out there that would like to follow up these sessions and get more informed. Just to let you know, why are we focusing that much on Flanders? This is a map of the unemployment rates. The darkest parts are where the unemployment rate is the highest, and the lightest parts are where there's more demand and there are not enough job seekers. We also mention in our statistics a lot the indicator, the tension indicator. It's best to show you this visually. The blue squares indicate how much job offers there are in regions, and the green ones indicate how many job seekers there are for these opening positions at, well, any time during the year. This is a period from May 22 to April 2022 in an average statistic approach. There are in total 243 bottleneck professions, and they are kind of situated in all sectors and fields. But most important is the field of ICT. And why is it so interested to come and work in Belgium? It's because you can find a tailored job to your profile and expertise in every sector. IT is obviously everywhere. You cannot dream of a society without IT anymore. Professions in ICT have a lot of professions that build our future, our common future. There's a big shortage of IT profiles, so there are many, many vacancies and opportunities. It's always working in an innovative and technological environment, and it's constantly evolving. The salaries are pretty attractive. Just to let you know, salaries in Belgium are also always agreed upon by, not by law, but by employers and employees organizations, which means that it's written down. There's no way around it. So for every sector you can find connecting to your, regarding your diploma and your experience, how much you would earn at a certain period of time, and also what it would be built up, which is, I think, kind of important to mention. There are many career opportunities, both at home and abroad. I put it in because there's a lot of distance working these days. That's pretty interesting to get involved if you make a future career path. To make sure that you have the right information for remote work as well. There's a wide variety of jobs and working conditions. The other important sector is construction. There's kind of an occupation matrix, and that would situate between executive functions on site and coordinating functions on site towards executive and coordination in the studio or in the office. So a wide range there. And then if we look at industry as a target or as a cluster where there's an enormous amount of jobs, and actually that's the biggest one because a lot of other sectors are obviously involved also in industry. You can find jobs tailored to you in every sector. There's job security because there's a major shortage, and therefore there's many vacancies again. There's a good pay according to the skills, which I explained a little earlier on, of the sectors, and there's a possibility everywhere to climb up. Industry is innovative and focuses on sustainability in a circular economy, which means that you are thereby indirectly contributing to a better society for everyone. Technology is constantly evolving, and this makes many additional training courses possible and necessary, and it keeps working in that industry exciting. You're usually working together in a larger connection, in a larger group of people, in teams, but also workflow, for example. So it's really important that you know that there's a lot of connection inside and outside your work field, and the working conditions are applied to as they are agreed upon.
in the social sectors. You cannot. It's possible to work nearby, but it's also possible to work internationally. So I went through it first because I only had a little bit of time. Well, you can always connect for your individual story and for your individual interest to the general email address at international@vdab.be, or to my personal email address. That would be kira.veldkamp@vdab.be. And of course, you're welcome to navigate through all the information later on as well. Voila, that would be my presentation towards having you interested in a future in Flanders. And obvious, if you would have any questions, I would be happy to respond to them now. I've got one question, if it's possible to ask. Yes, please. I've got a friend that's also from Flanders, and I'd love to know if there's a possibility, because, like, well, I assume that once you got there, it's easy to like enroll to some type of language course to learn Dutch and stuff. But me and my friend, we found difficulties trying to know the language beforehand, before arriving there. Do you guys have any type of program so that people can learn it a bit online or something like that, so that it's easier? Because it's, I don't know, it's maybe a bit difficult. No, Gilbert, you're very right there. It's always best if you are really interested and focused on a specific country to be already involved in the language before you go there. But there's never a better place than being there and having the experience there to learn the language on the work floor, for example. As I already said, if you find job opportunities in Flanders and they have a technical skills execution, then it's not necessary to know the language in advance. You will also be easily accepted in Flanders, even if you don't know the language yet. But of course, if you want to stay there and in the future you want to have a social life and integrate your family and children there, then it's really interesting to be able to work out some kind of program to learn the language. Now, we have various courses in Flanders, but it only starts from from level 1.2, which means that actually learning basic Dutch online is pretty difficult. We do know that. So I hope that you would find any kind of opportunity that gives you the motivation to get started and learn the language as you go. And then obviously we can hand out to you the companies and the organizations that we work with. It's most of the time it's free of charge, because language is so important for your integration. And you can combine it together with job or non-working. There are all kinds of opportunities to learn the language. Okay, thanks for the information. Okay. En Juli, estàs mutejat. Sí. Ara m'he donat compte. Teniu alguna pregunta més o dono pas a la següent convidada? Bueno, si no, al final també tindrem un moment per fer preguntes. Ara intervindrà la Carolina Martín, que no és de la xarxa EURES i que ve una mica en representació d'Àustria. En concret, ella treballa a l'ambaixada d'Àustria de Madrid i ara estan fent un esdeveniment que us explicarà la Carolina. Carolina, adelante. Buenos días a todos los asistentes que nos acompañan hoy en esta presentación, y darte las gracias, Juli, especialmente por la invitación a participar en este seminario web sobre oportunidades para trabajar en el extranjero. Voy a intentar subir mi presentación ahora. Correcto.
Vale. Se ve la presentación, ¿verdad? Sí. Perfecto. Bueno, pues como ha dicho Julie, como representante de Advantage Austria, yo hoy me voy a centrar en las oportunidades laborales de una región concreta de este país alpino, que es Vorarlberg. Me gustaría empezar la presentación dando algunos datos y cifras sobre Austria en general. El país cuenta con una población de 9 millones de habitantes, que se distribuyen a lo largo de una superficie de 83.883 kilómetros cuadrados. Está dividida políticamente en 9 estados federados, que son Burgenland, Carintia, Estiria, Baja Austria, Alta Austria, Salzburgo, Tirol, Vorarlberg y Viena. Tiene una ubicación estratégica en el centro de Europa y comparte fronteras con 8 países. Gracias a su bienestar económico y a un sólido sistema sanitario, a un sistema educativo de prestigio internacional, a su estabilidad y seguridad, Austria ofrece a sus habitantes un nivel de vida especialmente alto. Su capital, Viena, ha aparecido repetidamente en el listado de índice de calidad de vida de Mercer como una de las ciudades con una mayor calidad de vida en todo el mundo. Austria ofrece además unas condiciones de vida extraordinarias. A ello contribuye, gracias a su situación geográfica, un agradable clima templado, así como una amplia oferta de actividades de ocio. Ya se trate de arte y cultura, deporte o gastronomía, Austria cubre un amplio abanico de intereses para todos los públicos. Tanto dentro de la Unión Europea como a escala mundial, Austria destaca por contar con una de las economías nacionales más potentes y desarrolladas. Hay más de 300 empresas internacionales que utilizan Austria como sede central europea o de su producción en Europa. Y eso me lleva a presentar qué papel representamos nosotros, Advantage Austria. Somos la organización de comercio exterior de la Cámara Federal de Economía de Austria y el mayor proveedor de servicios en Austria en todos los ámbitos relacionados con la internacionalización. Nuestras oficinas son la puerta de entrada en Austria para compañías globales en busca de proveedores austríacos y también actuamos como socio estratégico canalizador para empresas interesadas en el mercado austríaco que deseen encontrar en él socios de primer nivel para sus negocios. Pero nuestra labor no termina aquí. Con una red de más de 100 oficinas en más de 70 países, Advantage Austria está perfectamente posicionada para acompañar y asesorar a las empresas austríacas en todo el mundo. En nuestro caso, el país es España. Si Advantage Austria es la representación oficial de la Cámara Federal de Economía de Austria en el extranjero, en Austria son las cámaras de economía de los respectivos estados federados las que están en contacto directo con las empresas. Y yo me voy a centrar, en este caso, en la región de Vorarlberg. Vorarlberg es un estado federado que está situado más en la zona occidental de Austria y hace frontera con Suiza, Alemania y Liechtenstein. Su capital es Bregenz, y en la región residen en torno a 400.000 habitantes. Y no es Bregenz, sino otra población que se llama Dornbirn, la ciudad más poblada de la región. El valle del Rin de Vorarlberg es donde se localiza la tercera mayor densidad de población de Austria. Para aquellas personas amantes de la naturaleza, esta región es un paraíso y un lugar para la relajación. Casi el 24% de la superficie está ocupada por los Alpes, el 36% corresponde a bosque, hay 32 lagos, 59 ríos, más de 200 montañas y cerca de 5.700 kilómetros de rutas de senderismo, la gran mayoría de ellas señalizadas. Pero no todo es naturaleza. Vorarlberg es una de las regiones más fuertes e innovadoras económicamente de Europa. En esta diapositiva, entre los datos más destacados, me gustaría subrayar que es la región de Austria que mayor crecimiento demográfico ha experimentado en los últimos 20 años y su población es la más joven de todo el país. La región está emplazada en una ubicación ideal, tanto en lo que respecta al comercio como al turismo, y goza de una economía fuerte y diversificada y posee una elevada calidad de vida. Con respecto a la economía, he querido destacar en esta diapositiva los datos más representativos, pues como una elevada productividad, el nivel de industrialización o la baja tasa de desempleo. Por ejemplo, aquí justo en este punto
En comparación con el resto de Austria, que tiene una tasa de desempleo del 8,1% en 2023, en Vorarlberg es del 5,6%. Y bueno, creo que esto es muy representativo para el siguiente contenido que voy a presentar ahora. En esta diapositiva quería mostrar algunos ejemplos de las marcas regionales más representativas que provienen o que están radicadas en Vorarlberg. Por ejemplo, para los aficionados al deporte, la marca de artículos Head, que tienen, bueno, no solo en material de esquí, que Vorarlberg está muy próxima a la región de Tirol, donde hay ingentes cantidades de estaciones de esquí, sino también pues, material para tenis, pádel, etc. Luego está el fabricante de textiles Wolford, los zumos que aparecen más abajo de las marcas Rauch y Fanner, que también se pueden encontrar al día de hoy en España. Y estas son algunas de las empresas austríacas e internacionales más representativas radicadas en Austria. A un lado las empresas de propiedad familiar, corporaciones internacionales y bueno, empresas emergentes innovadoras y líderes de mercado local. Al tener una economía tan desarrollada, es inevitable que surjan una serie de retos que se han intensificado en los últimos meses debido a la coyuntura internacional. La escasez de factores de producción es un tema que genera gran preocupación actualmente y especialmente la falta de personal cualificado. La creciente presión por la innovación y la presión por adaptarse rápidamente a las tendencias mundiales, como son la digitalización y la sostenibilidad, también son retos que generan gran presión entre las empresas. Como efecto de los retos mencionados en la diapositiva anterior, surgen una serie de demandas por parte de la estructura económica y empresarial, entre las que vuelve a aparecer la búsqueda de personal cualificado. Y esto ha llevado a la Cámara Regional de Economía de Vorarlberg, en colaboración con la Oficina Comercial de Austria en Madrid, a organizar en Madrid los días 13 y 14 de junio un encuentro de selección de personal que se llama Working Vorarlberg 2023, para trabajadores técnicos altamente cualificados, en el que estarán presentes algunas de las empresas más exitosas e innovadoras de Vorarlberg. Este evento se dirige a titulados y tituladas con formación técnica que estén buscando nuevos retos profesionales. Y para ello se ha creado la plataforma web que aparece en la diapositiva. No sé si voy a poder entrar, porque me gustaría mostrar. ¿Se ve la...? No. Desde Vale, tengo que salir y volver a entrar. Sí, Perfecto. si coges la primera opción, toda tu pantalla te permitirá ir saltando de una cosa a otra. A ver, que ahora no sé salir de aquí. Un momentito, porque no puedo cambiar de pantalla. ¿Te deja cerrar esta? No, o sea, estoy en dos pantallas y entonces no puedo con el ratón. Ahora, perfecto. Vale, ahora tampoco se ve. No, ahora vemos el PowerPoint. Vale, y ahora me voy a la otra presentación. No, esta no. Perdón un momentito, los problemas del directo. Ahora sí, ¿verdad? No, ahora se está cargando. Vale. Ya lo veo. Pues esta es la página que que hemos creado en colaboración con la Cámara Regional de Economía de Vorarlberg para promocionar este evento que está abierto desde el 9 de mayo y estará activo hasta el 14 de junio. Y entonces, en esta plataforma lo que hemos querido hacer es organizar una convocatoria en la medida de lo posible presencial. Obviamente, al ser en Madrid, muchas personas no podrán desplazarse, pero no sería necesario con carácter prioritario porque la idea es que las empresas participantes van a publicar las ofertas de empleo en esta parte, en el muro de ofertas. Entonces, cada persona interesada en una oferta de empleo concreta
tendría que registrarse en la plataforma y aplicar para un puesto de trabajo concreto. Al ser una plataforma B2B, esto permite que los candidatos y candidatas manden la candidatura directamente a la empresa y en caso de que la empresa encuentre el perfil interesante, a través de esta plataforma B2B se va a poner en contacto con el candidato o la candidata. De manera que si hay posibilidad de gestionar las entrevistas vía videoconferencia en un primer momento, es lo que se va a hacer, y aquellos candidatos que pasen de fase, pues serán invitados a participar en Madrid presencialmente. No hay ningún problema en que los candidatos no se desplacen a Madrid porque la empresa, si sigue interesada, se organizará con el candidato o candidata para celebrar una entrevista personal en cualquier otro punto geográfico o invitar al candidato o candidata a Austria. Entonces, esto en cuanto a en la plataforma. Entonces, la plataforma, luego yo pasaré también la presentación con las diapositivas a Julie y esta es la dirección del enlace y entonces eso. Para poder postularse a los puestos, como he dicho, las personas interesadas deben registrarse en la plataforma y seguir las instrucciones que aparecen en el tutorial una vez se hayan registrado. El plazo de inscripción para estas ofertas finaliza el 9 de junio. Y entre las especialidades más demandadas pues hay ofertas de mecatrónica, electrónica, informática y programación, ingeniería mecánica, ingeniería electrónica, micro o nanotecnología e ingeniería mecánica. Y bueno, y cualquier otra disciplina académica del ámbito de las especialidades STEM. Y ya paso a compartir la presentación otra vez. Voy a llegar a mí. Ya lo vemos. Voy a llegar a la última diapositiva aquí, donde me había quedado. Si es que consigo llegar. Ahora no lo vemos, ¿eh? ¿Sí? ¿Se ve? No, ahora no lo vemos. A mí me... ¿No se ve nada? No. ¿Ahora sí? Sí, ahora sí. Sí, ya se ha Voy a cargado. ver si consigo llegar a la diapositiva que me interesa. Entonces, esto es una plataforma, la anterior, que se ha creado específicamente para este evento de selección, que es un evento con 6 empresas concretas, que son las que están registradas a día de hoy en la plataforma. Pero, de manera paralela y de manera permanente, Chansland Vorarlberg, que es la agencia adscrita a la Cámara Regional de Economía de Vorarlberg y que se encarga de difundir las ofertas laborales en Vorarlberg y asistir a las personas que se trasladen a vivir la región, pues está permanentemente actualizando el sitio web de Chansland Community. Entonces, esta página web, no sé si voy a poder volver a saltar otra vez. Será más cómodo si compartes una pantalla en general. Sí, ¿no? Y Sí. luego lo vas... Vas saltando de una cosa a otra, sí. Perfecto, vamos a ver. A ver, ¿por qué? Es la primera de las Ahora sí, opciones. correcto. Entonces, voy a poner esto y voy saltando entonces la pantalla. Vale. ¿Sí se ve? Ahora se está cargando. Ya está. Vale.
¿Y ahora también se ve? Sí. Vale. Esta es la página web que quería comentar, Chanceland Vorarlberg. Es una página web que eso, de manera permanente ofrece información tanto de ofertas laborales como compañías que operan en la región, como tips e informaciones sobre vivir y trasladarse a Vorarlberg, eventos. Y entonces, bueno, creo que puede ser muy interesante para aquellas personas que no quieran directamente participar en el evento en curso, pues de manera regular informarse sobre las ofertas que están publicadas en este portal. Obviamente, aclarar que los puestos de prácticas por norma suelen estar remunerados y permiten llevar, vamos, hacer una vida normal en Austria, quiero decir que están bien remunerados. Y vuelvo a la presentación, si consigo saltar. ¿Se ve la presentación? Sí. Creo que Entonces, sí. eso, no me quería despedir sin hacer referencia a esta página y, por otro lado, avisar de una sesión de preguntas y respuestas que va a organizar mi compañero de esta agencia, Matthias Berch, que es de la Oficina de Promoción de la Economía de la Región Austriaca de Vorarlberg, que se llama Visto, el 16 de mayo a través de la plataforma que he mostrado de Working Vorarlberg, es decir, la que está en curso y finaliza el 14 de junio. Además, desde esta página ahora volviendo a la otra página de Vorarlberg, la permanente, se puede descargar esta publicación que aparece en verde. Está en español y en inglés y pues hay tips sobre cómo trabajar en Austria. Voy a ver si consigo llegar a ella. Es esta publicación. Entonces, bueno, está en los dos idiomas, me parece que puede ser muy interesante, sobre todo para perder el miedo de trasladarse a una región, que el idioma no sea un problema y bueno, para las personas que tengan curiosidad por saber cómo es vivir y trabajar allí. Y esta sería, entonces, el final de mi presentación si llego a una zona segura. Que quería dar mis últimos datos por si alguien se los quiere. Y con esto concluiría mi presentación. Muy bien, muchas gracias, Carolina. ¿Voleu fer alguna pregunta a la Carolina ara? No? Bé, doncs donem pas al següent convidat, que crec que és el Mats, perquè Dinamarca es connecta des de la Fira d'Ocupació de la Politécnica de València, que estan allà. Hola a todos. Sí, estoy Hola, aquí en Mats. Valencia. Hay mucha gente también en esa feria aquí. Sí? Sí, pero sí quería también contarles a todos ustedes sobre Dinamarca. Pero lo voy a hacer en inglés porque no lo he hecho en español antes. Hoy no será el primer día para hacerlo. Perfecte, Mats. ¿Me puedes ayudar en compartir el PowerPoint? No sé si... No creo que yo lo pueda hacer desde mi iPad de aquí. Vale. Y el ángulo no es muy bonito, pero así tiene que ser. A ver, me lo han mandado esta mañana. No me acuerdo si esté. Hola, Mats. Hola. Aprovecho estos segundos para Me han saludar. enviado la presentación de Dinamarca, vale. Perfecto. Bueno, comparto. Vale. Right. ¿Te va bien así? ¿O Sí. quieres... Sí, vale. Sí, está bien, muy bien. Okay, well, yes, welcome to this presentation. I'm going to keep it a little bit short and hopefully a little bit funny and light, so you won't get too bored about Denmark. So if you slide a little bit down, Julie, then you'll see a map of Denmark. We're not a lot of people in Denmark. We're only 5.8 million, and 10% of us were not even born in Denmark. Our highest point is called Yding Skovhøj,
with a staggering height of 172 meters above sea level and a sea from which you can never be further than 50 kilometers away at all times. So you're always close to the beach in Denmark, even though it might be cold most of the year. We border Sweden to the east and Germany to the south. And if you keep swimming to the west, you'll bump into England eventually. And just because we're such a little country, small country, we have to be an export nation to get by. So we have to deal with the world around us. Our biggest export partners are Germany, Sweden, and the United States of America. Of course, Germany and Sweden because it's so close to Denmark. The products that we export the most are food and dairy and different kinds of energy such as solar, wind, or water, and also pharmaceutical products. And actually in 2019, Denmark was the biggest exporter of pigs. And I'm pretty sure a lot of the hams, jamon, from Spain are from Danish pigs. These are some of the global Danish export companies that you might have heard of. Within design and architecture, we have BIG, the Bjarke Ingels company. They made, amongst very many other things, they made this Lego house that you see on top here. So when you see it from the air, and there's an airport very close by. When you see it from the air, it looks like a Lego house that some kid has built. We also have Arne Jacobsen, who made the very famous egg chair. I don't know if you know about that. And Jørn Utzon, who designed the Sydney Opera House. I don't know why they contracted a Danish guy to do it, but he did it, and it's still very beautiful. Also, Vestas is from Denmark. Vestas, they make these huge wind turbines that you see all over the world, creating power and energy through the wind. And within robotics, we have the Universal Robots in Denmark and something called Odense Robotics. It's right in the center of the island in the center of Denmark, in a town called Odense. There's a very big robotics cluster. It's like the European Silicon Valley, where many robot companies from all over the world have gathered to help each other become better and stronger every day. Their main expertise is in cobots, meaning robots that help people, humans, in their daily tasks. And if you're a gamer or ever have been a gamer, then IO Interactive is Danish, the company that made Hitman. And I'm sure you also know Carlsberg and Arla. Carlsberg is probably the best beer in the world, and Arla makes fresh cheese. Within life science, we have Novo Nordisk, who makes around half the world's insulin, and they employ more than 70,000 people around the world. They're actually with us here today in Valencia with some very interesting job openings as well. And if you're some kind of engineer and have an interest in pharmaceuticals, you can probably look for a job at Novo Nordisk. As I think Christina told you before, they have a new job opening where you get a master's degree in science and work part-time with Novo Nordisk at the same time. So really get your hands dirty while you still get your master's in science, and you'll get paid as well. And actually Rambøll, that's within the construction and engineering as well. They are consultative engineers, and they also have this program where you get your master degrees in science and you work part-time with them, but that is within hydraulics and water energy, but also engineers they're looking for. And of course, toys. If you have ever played with toys, you might know Lego. And if you don't remember playing with them, you might remember if you ever stepped on one of the Lego bricks. You'll never forget that again. You can go a little bit down, Julie. Life in Denmark, yes. And the cost of living. This is the Big Mac index. I'm sure you heard of that before. It shows us that you only have to work 17 minutes in Denmark to be able to buy a Big Mac from McDonald's. And as you can see in Spain, it would be 29 minutes. So you can get 1 or 2 more Big Macs an hour in Denmark. Okay. And a lot of you have probably heard that we pay a lot of taxes in Denmark, very high income tax. And that is true. I myself pay around 50% income tax every month, but the salaries are generally quite high, so it won't really be a problem. And for your taxes,
you get free healthcare, free schooling, free elderly care. So it's a very transparent system we have in Denmark where you can really see what you get for your tax money. And the expats living in Denmark, they say that we have a very high level of security in Denmark. You can leave your babies outside the cafe while you go in and drink coffee with your friends, if they're sleeping, not if they're awake. And another good example of trust in the Danish society are these small roadside stalls you can see on the photo. There's a pine stall selling pine in Christmas time, and it'll just be left there unattended by the road, and people will come, put their money, and take the pine they need, and nobody will steal the money or the pine. They also say that we have a great international population with a lot of events and communities where they can find each other, these international people working in Denmark. And that's also because we know it's easier to talk to somebody from another country coming to Denmark, just like yourself, than it is talking to a Danish person about living in another country. They also say that we have ever-changing weather in Denmark. Our dads like to tell us that there's no such thing as bad weather, only bad clothing. And you can be sure that when you go to work on your bike in the morning, you'll have the wind in your face. And when you go back 8 hours later, you'll have the wind in your face again. That's just the way it is in Denmark. It's never on your side, the wind. And they will say that Danes are very private people. But if you take the first step and invite one of your coworkers out for a beer on Friday night, they'll definitely go with you and you'll have a new friend. So maybe you just have to take the first step with us Danes. Because sometimes we simply forget that we didn't introduce ourselves or something. We have many of these expat stories on our website on workindenmark.dk, where you can see and read stories about other people who came to Denmark before you and took the step and what it's been like for them. And yeah, please come back from time to time because we try to get more stories all the time. And maybe you'll be on our website one day as well. So if you get a job in Denmark, please tell me so I can make a story about it. We talk a lot about this work-life balance in Denmark, and that's because we're very proud of it. We work 37 hours a week, 7.5 hours a day, more or less. And when you're off work in the evening, you're off work. You don't have to think about work until next morning. And your boss won't call you in the evening saying you have to do something, because when you're off, and everybody respects that. And we have 6 weeks of paid vacation in Denmark, which is very, very nice. It's time in 1 month for my vacation for 4 weeks. And generally, people are very satisfied in their jobs in Denmark. That's also because we have this thing called lifelong learning, which not only appreciated, but also expected by your boss, that you'll keep learning and keep upskilling yourself through your entire career so that you're never behind on the latest knowledge in your field. And from day one, you'll have influence on the decision-making processes in your company, because it's normally believed that the best ideas can come from every corner of the company. So we have equal rights in Denmark as well, and often it's very, very difficult to see who is in charge at your workplace. Sometimes international people have said that when they went to a job interview in Denmark, they didn't really know who was the boss, who was the HR representative, and who was the secretary, because we all have the same clothing on, nobody sits in front of the table, and there's an informal tone, so you won't really know just by looking who is who. And your boss will often say that her or his door is always open for you, so you can always go in and have a chat about your job. Say if there's something else you would like to try to do, or if there's something you don't like doing, you can always talk to them and you'll find some kind of solution together. And yeah, there's a lot of trust at the workplace as well. So your boss won't try to micromanage. They only want to hear about it if you have a delay, or if there's some kind of mistake that you need help fixing. Should you make a mistake in a Danish workplace, then it's very normal that your coworkers will make fun of you. For instance, I just broke a roll-up today when I was trying to set it up. So I didn't even get to set it up, it just broke before. And all my coworkers were pointing fingers at me and laughing at me. And that means that later today, I might have to give them all a failure beer. Like, for making up for my mistake, I have to buy them a beer to show that I'm sorry.
And it's a good idea to have a lot of humor and sarcasm and self-mocking. And if people laugh at you, it's just because you're part of the team, and it should really be fun to go to work in the morning. Lastly, I'll just tell you to go to workindenmark.dk, where all of our guides and tools for job search are. And you can also go to our job portal. We have, at the moment, I think 2,200 open positions in English, meaning that these companies are already looking outside of Denmark to find their next employee. So please go in there and try to put in some different keywords, and I'm sure you'll find a job that's perfect for you. Yes, and you can always reach out to us on workindenmark@workindenmark.dk. Yes, that's all from me, from Valencia. Gracias, Mats. Ha sido muy directo. Sí, pels que esteu aquí però no veu venir el dilluns, que ens va fer una presentació més llarga, la tenim gravada i en breu la publicarem, també us la podem fer arribar. Teniu alguna pregunta pel Mats? Jo sí que tengo una pregunta. Digues. Sé que s'ha passat, però I have a question too. Once, when you were explaining the trust process, I didn't hear properly. I think like the connection might failed a bit. So if you could explain that situation in case you make a mistake and stuff. Because I couldn't attend the one on Monday. Well, it's trusted by your boss that you will do the job as good as you can. He or she won't come and micromanage you and check up all the time if you're doing it the right way. They'll trust that you know how to do it. But if you do make a mistake or there is a delay or anything, you should come and tell them about it. Because if you try to cover it up or hide it, then it might be a problem. But if you're just open about it and tell what happened, you'll be respected for that as well. Okay, thanks for the information. You're welcome. Alguna pregunta més? Bueno, ens queda un convidat. Entonces voy a correr a la feria, entonces otra vez. Muy bien. Gracias, Mats. Bye. Gracias. Que vaya bien la feria. Gracias. Bye. Bye. Bueno, ens queda un últim convidat i canviem una mica de registre perquè ja no és un representant d'un país, sinó que és un representant d'una, no sé si sou associació, d'una comunitat d'enginyers generals, no solament industrials, escampats per tot el món, el Martí Pasqual. Hola, doncs em sentiu? Espero que em sentiu. Sí, sí. Bé, doncs em presento. Martí Pasqual, soc enginyer industrial, com deies, tant per la UPC LEDSAPE de Barcelona, de la Diagonal, com també per la TU, la Technische Universität de Múnich, on fa 18 anys que vaig venir a acabar els estudis i al final m'he quedat aquí al sud d'Alemanya. Primer de tot, una salutació als altres convidats des de... Ara no veig la Kira, que estava a Flandes, però la resta de la Carolina de Madrid, pero fue Albert, que no está muy lejos de donde estoy ahora mismo, y la Cristina de Eures. El Mats em sembla que ja ha marxat. Sí. Jo, com us dic, visc a prop de Múnich. He viscut els últims 18 anys aquí a la zona entre Múnich i Stuttgart, més o menys. I el que us vull presentar és el que n'hi diem el Catalan Engineers Worldwide. I ara tindré els mateixos problemes que els altres per compartir pantalla, suposo, la pantalla completa, i així esperem que no hi hagi gaires problemes. Ara us veureu a vosaltres, primer de tot, potser. Vale, ja veieu la presentació. Veieu la presentació, la poso en pantalla completa. Catalan Engineers Worldwide no té una entitat jurídica concreta, som un col·lectiu que va sortir del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya o l'Associació d'Enginyers Industrials de Catalunya, però que el que pretén és ajudar a les enginyeres i els enginyers catalans i catalanes que vivim i treballem a l'estranger. Com veieu, tenim un número aproximat d'un miler d'enginyers catalans industrials i no industrials corrent pel món. És una aproximació, jo crec que n'hi ha molts més que podrien apuntar-se aquí, però els que tenim més o menys
com allistats. I la idea és d'ajudar-nos entre nosaltres mateixos, però també amb el vincle de Catalunya. Estem organitzats d'una manera de nuclis, que n'hi diem, i tenim, com podeu veure, nuclis gairebé per tot el món, molts a Europa, però també tant als Estats Units com al Japó també tenim 2 representants. La Carolina Bermudo és la nostra corresponsal, diguem-ne, des del Col·legi d'Enginyers, que ens ajuda a fer tot el màrqueting, ajudes amb les pàgines webs, organitzacions en general. I després tenim 2 companys que també no formen part dels nuclis, però el Mario Heredero va estar durant 5 anys a Nova Zelanda i ha tornat ara, i llavors també ens ajuda una miqueta a connectar-ho. Diguem-ne, aquests nuclis us els explico una miqueta així ràpid, des de San Francisco, Londres, Lió, Copenhague, ara estàvem escoltant el Mats, que Copenhague també és un gran punt per anar a treballar, i llavors tenim a Stuttgart, a Torino, un grup que és entre Torino i Milano, Turí i Milà, a Brussel·les i al Japó, i jo que estic, diguem-ne, a prop de Múnich. Què fem? Doncs ajudem, com dèiem, els enginyers que marxen, que estan marxant ara mateix des de Catalunya, que estan marxant per estudiar o per buscar feina i que volen saber una miqueta com està el panorama laboral a l'estranger. Però també estem ajudant a gent que ja porta, com jo, molts anys aquí, i que a la vegada trobem a falta de vegades la connexió amb l'enginyeria a Catalunya i amb això hi ha un intercanvi també, un intercanvi tècnic però també un intercanvi personal. I oferim mentories, amb l'experiència que tenim aquí podem ajudar a assessorar a gent que estigui arribant en aquest mateix moment o que estigui pensant marxar a l'estranger. I més enllà d'això, no tothom, però una bona part, després d'uns quants anys de l'experiència a l'estranger, com diu la dita, roda el món i torna al Born i tornen cap a Catalunya o cap a Espanya en general. I en aquest sentit també ajudem el que estava fent el Mario, el que ens va explicar la seva experiència, quines dificultats i quines facilitats s'ha trobat a l'hora de tornar. I amb això també intentem oferir-hi una miqueta una plataforma per ajudar a la gent que vulgui tornar. Fem diverses activitats, principalment som una comunitat online, però sí que, com us he explicat, aquests nuclis a nivell local hem vist que tenen molta sortida al tu a tu, al trobar-se, fer un cafè o una cervesa i parlar de problemes concrets. Per això organitzem periòdicament trobades de networking. Ara, fa poquet, hem organitzat un acte de benvinguda per a estudiants d'intercanvi que estaven a Copenhague, ho va fer en Ricard Colom, i ara, el cap de setmana passat, en vam fer un altre a Milà, per als que estaven del Politecnico de Milano i la Universitat de Turí, també, no sé si és Politecnico de Torino. I en aquestes trobades, què fem? Simplement intentem ajudar a respondre a preguntes molt senzilles de dir com puc trobar pis, com puc anar en transport públic, però més enllà d'això, diguem-ne, el focus sí que és una orientació professional, laboral, com envio el currículum o quines empreses poden ser interessants per als meus interessos. Tenim una mena de programa de mentoring encetat, tant per gent que encara no han marxat com per gent que ja estem in situ, i llavors ja tenim gent que s'ofereix i diuen, jo me n'ocupo jo, us ho explico, i llavors es poden fer preguntes més personals o més especialitzades. Més enllà d'això, intentem promoure discussions tècniques sobre temes relacionats amb l'enginyeria en general, però també amb si tenen algun vincle amb Catalunya. Poden ser temes de l'energia, ara és una qüestió que no només afecta Catalunya, de com han pujat els preus de l'energia, de l'electricitat,
A Alemanya, per exemple, hi ha hagut la desconnexió de les centrals nuclears, com es veu això, i tot no només en aquest camp de l'energia, també en altres camps d'automoció o el camp dels microchips, l'electrònica en general, i van sortint temes i els intentem posar a debat en la nostra comunitat. Més enllà d'això, altres activitats que hem anat fent de manera puntual és participar en conferències o en fires de mostres. És a dir, hi ha una fira ara al setembre aquí a Múnich, la Fira Internacional de l'Automòbil de Múnich, i tenim previst de fer-hi una trobada de l'enginyeria catalana en general, gent que estan per la regió o gent que està atenent només la fira, i per fer també una miqueta més de networking. I més enllà d'això, havíem posat l'exemple a dalt a la dreta de Yokohama, el nucli de Tòquio, dirigit per en Raül Guerra, que es van trobar el 2021 per anar a visitar l'empresa Infinity, on també hi havia un enginyer català com a director, i els hi va presentar l'empresa i després van poder fer una miqueta de networking també. I bé, això són, resumint, les activitats que fem de manera periòdica en els diferents nuclis. No hi ha un programa establert de cada mes ho farem, però van sortint coses i també depèn una miqueta de quin públic tenim. Avui parlem amb enginyeria industrial de la UPC, però diguem-ne l'intercanvi és molt més gran. Vull dir, estem oberts a totes les enginyeries, des d'agrònoms, ponts i camins, industrials, informàtica i telecomunicacions. També hi falta aeroespacial aquí, per exemple. I més enllà de la UPC, que és, diguem-ne, l'universitat catalana que més enginyers educa, per dir-ho així, també hi ha intercanvi amb altres enginyers d'altres universitats de Catalunya i més enllà. I diu, doncs només per catalans que siguin nascuts a Catalunya? Diu, no, justament al febrer vam fer una trobada a Múnich i un company basc, per exemple, va dir que puc participar. Dic, sí, encantat. Els actes normalment els acostumem a fer en català, però parlem idiomes, no? Vull dir, amb la qual cosa parlant la gent s'entén. I l'important és fer xarxa, fer intercanvi d'informacions, ajudar els uns als altres i trobar-nos reconfortats i amb una carrera professional interessant des d'aquí, des de l'estranger, amb el contacte amb Catalunya. Res més, aprofitar per ensenyar-vos això. Són 3 o 4 notícies que tenim penjades a la pàgina web. La pàgina web ens diem Catalan Engineers Worldwide, o sigui, CIU.cat, i res, vull dir, és completament gratuït participar-hi, us podeu donar d'alta, llegir el que hem anat fent els últims anys, perquè ja fa gairebé 6 o 7 anys que estem dinamitzant la xarxa, i només també donar un últim cop d'ull a les possibles cooperacions que tenim. És a dir, de xarxes n'hi ha moltes, no? Vull dir, UPC Alumni és una xarxa molt interessant amb la que tenim, diguem-ne, coincidències i al cap i a la fi el que es tracta és com més xarxes millor, perquè al cap i a la fi així les informacions arriben a tot arreu, no? I podem ajudar a tothom. Hi ha les xarxes, diguem-ne, dels alumnis de les escoles de negoci, hi ha les universitats estrangeres, on també hi tenim contactes, amb les associacions o col·legis professionals a l'estranger i amb les entitats catalanes també que representen l'estranger. El Casal Català de Múnich o també Acció des del Govern de la Generalitat, i anem intentant fer també col·laboracions conjuntes perquè al cap i a la fi tot suma, diguem-ho. I res, només primer de tot convidar-vos a que ens visiteu a la pàgina, que si teniu interès a venir a l'estranger que ens pregunteu, que ens contacteu, i si hi ha països que potser encara no hi tenim un nucli, doncs us convidem a ser els primers i de potser de mirar aviam si hi ha algú que hi hagi passat, perquè de vegades hem tingut enginyeres i enginyers en segons quins nuclis, però després, al cap dels anys, doncs això, o han tornat a Catalunya o s'han mogut a un altre país i han desaparegut, però sempre es pot ajudar a connectar amb aquesta gent que han passat per aquests països. Res més des de
meva banda. Estic obert si teniu alguna pregunta i ja està. Doncs gràcies, Martí. I aprofito per explicar-li a la gent que potser no ho saben, que avui és festa a gran part d'Europa. El Martí, per exemple, està en festa. La Kira també. La Kira ha marxat, segurament tenia alguna reunió familiar o alguna cosa, i al pobre Mats li toca treballar perquè està treballant aquí a la Fira de la Politècnica de València. Teniu alguna pregunta? Bé sigui pel Martí o si voleu aprofitar, si us ha quedat alguna pels que encara hi som aquí, per la Carolina, per la Cristina. Deixa'm, si no hi ha cap pregunta, encara queden 2 minutets, potser també de cara a la Carolina, Cristina, Carolina, no sé si me entiendes cuando hablo en catalán, espero que sí. Algo entiendo, sí. ¿Algo entiendes? No puedo responder en catalán, pero sí. No, si no lo hablamos luego. No hay problema. És des del meu punt de vista molt interessant també la gent que marxen a l'estranger, no? Doncs hi ha aquestes iniciatives, tant Vorarlberg, de fet és que ho tinc aquí al costat, o Dinamarca o Flandes, que està molt bé l'ajuda institucional, però jo la meva experiència ha estat també que està molt bé també trobar algú que hagi passat per l'experiència, no? Perquè algú que et digui les coses bones i les coses dolentes també, no només el mal temps, no? I sense espantar, sin assustar, no? Que t'ajudin també a aterrar, a integrar-te, perquè la integració, jo ho dic molt, a Alemanya la integració no és només anar a beure cervesa i menjar salsitxa. És la integració, sentir-se bé a l'estranger, també vol dir de tant en quant anar a veure un partit del Barça i anar a fer una paella amb uns amics. I amb la qual cosa està bé també tenir, no només, però també tenir la possibilitat de trobar-te amb gent catalana, espanyola, amb els que puguis congeniar també. A la vegada que estàs integrant-te, aprenent l'idioma y trabajando. Pues mira, querría hacer yo un añadido a eso que acabas de comentar tú, sí. Porque precisamente, o sea, esto es, digamos, una reactivación de la demanda que había en Austria de personal cualificado. Pero es verdad que entre los años 2012 y 2014 hicimos otra serie de eventos de selección en España para convocar a personal cualificado. Y desde aquel entonces se planteó la iniciativa precisamente con lo que tú has comentado, de crear grupos de gente, o sea, no solo que la institución brinde ayuda a las personas que se trasladan, sino crear un grupo y redes entre las personas que están residiendo. Esto lo hizo Vorarlberg y fue muy pionero en su momento, y que yo sepa se sigue llevando a cabo, y de poner en contacto entre sí, hacer iniciativas un poco de, como españoles por el mundo, pues españoles en Vorarlberg. Entonces sí que sé que se promovía activamente que entre ellos pues se relacionaran y estuvieran un poco pendientes de los nuevos, de los recién llegados, y comentar estas cosas que has dicho tú, de las cosas buenas, sí, pero las cosas también menos buenas. Muy bien. Sí. Aprofito per comentar també que precisament Xarxa Eures hi ha una col·laboració estreta amb Vorarlberg. Ah, sí? Sí. El grup de treball que porta, diguéssim, la gestió bilateral Àustria-Espanya col·labora especialment amb Vorarlberg. Sí. Bueno, nosotros cada vez que vienen gremios o empresas de Austria siempre las remitimos un poco a la red Eures porque al final sois los que estáis más en contacto con el mundo real de las ofertas de empleo y del trabajo y de toda la infraestructura que hay detrás. Y pues esto me interesa saberlo, gracias. Sí. De hecho, no tanto a lo mejor como con ofertas, por lo menos hasta el momento, de ofertas del sector de ingeniería industrial o ingeniería en general, más es sector de turismo alpino. Correcto. Bueno, jo crec que la pròpia sessió que hem fet avui amb la gent que ens hem ajuntat per explicar-los coses és una bona mostra de la potència de les xarxes, no? Perquè si no estaríem treballant cadascú pel seu cantó i si compartim informació, compartim recursos, sempre és millor. Aprofito també, Juli,
Un últim incís. Vinga. Abans el Gilbert li ha fet una pregunta a la Kira respecte del neerlandès, no? Per aprendre neerlandès, si tenien algun tipus de programa que inclogués també aquest tema. No oblidis, Gilbert, si m'estàs escoltant, Sí, estic aquí. els ajuts a la mobilitat d'Eures, que tens l'opció de poder fer el curs de llengua abans de marxar. O sigui, tu podries començar aquí, si estàs molt interessat en marxar a Flandes, començar el curs, fer un curs de neerlandès i després continuant allà. Però per tenir unes nocions bàsiques, diguéssim, pots començar el curs aquí, pots demanar l'ajut Eures i després fer la teva... Paral·lelament fas la cerca de feina i un cop ja tinguis una oferta en ferm, ja tens com a mínim aquestes nocions bàsiques de l'idioma abans de traslladar-te, que segur, de ben segur, t'ajudaran a trobar una feina allà.